És realment exemplar la transició energètica que s'està desplegant a l'estat espanyol? Aquesta és la principal qüestió que planteja Vidas Irrenovables, Naturaleza o Miseria, la pel·lícula documental del cineasta i comunicador audiovisual extremeny Francisco José Vaquero, que es presentava aquest passat diumenge a l'Auditori de Santa Llúcia. El treball, una peça coral que compta amb la participació d'una 50ena de veus, se centra especialment en l'abast que els projectes d'energies renovables han tingut sobre els entorns rurals. Els testimonis, que es complementen amb les opinions d'experts com científics o geòlegs, posen de manifest que, tot i que la transició cap a energies netes és necessària, no ho són els mètodes que s'utilitzen per implantar-les. Les seves declaracions posen sobre la taula conceptes com territoris de sacrifici, fent referència a l'impacte que aquests projectes tenen sobre el camp, o colonialisme energètic, un model que posa en risc la cultura, els negocis i la forma de viure del sector primari. Es tracta de la segona gran obra de Vaquero, una figura que ha dedicat la seva carrera professional a explorar temes mediambientals i socials a través del cinema documental. La peça, que ja s'ha preestrenat a diversos municipis de l'estat espanyol recollint bones sensacions, parteix d'una investigació iniciada pel director arran dels discursos excessivament positius de les administracions públiques i les associacions ecologistes al voltant de la transició energètica. La idea salió de cuando empezamos a escuchar que en todo este despliegue de energías renovables pues no era todo lo bonito, o se estaba llevando a cabo de la manera que creíamos que era la correcta, ¿no? Y escuchamos que había una parte una parte oscura, una parte opaca, una parte que estaba pues machacando los ecosistemas, machacando el medio ambiente y machacando en definitiva a las personas. Entonces decidimos investigar para ver si era cierto y en efecto pues era cierto. L'acte va estar organitzat pel col·lectiu 25 d'abril, Unió de Pagesos, el Casal Popular La Raconera i la Xarxa Catalana per a una Transició Energètica Justa, i es va completar amb un posterior col·loqui amb el director.